Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. Celebritat de mentida. Home adult d'uns 35 anys de 1,80 m, rapat, amb una calavera tatuada al... Ei. Sí, perdó. No, perdona, tu que et talli. Com et deies? Gerard Serra. Molt bé, Gerard. Això no serà una descripció d'un perfil criminal, oi? No, sempre comencem amb una peu descripció així per presentar el... No t'agrada? La pregunta no és si a mi m'agrada. La pregunta és... A tu t'agrada? Mira, és igual, canviem-la. Heroi de l'exèrcit, bomber i pare modèlic. Avui baixem a la cuina de l'infern per parlar amb Marc Ramos i Jané, més conegut amb el sobrenom de Matallaies. Bé, moltes gràcies, Marc. No tornaré a fallar. La primera pregunta és si no et trobes... No, és igual, no t'ho puc preguntar, això. Pregunta. Sense por. És que aquestes preguntes no les he escrit jo i... Que t'he dit que preguntis. No trobes irònic que un bomber acabi en un lloc ple de flames com l'infern? Ho veus com no passa res? No has de patir, home. Has de pensar que aquí a l'infern s'hi està de conya. Tenim calefacció tot l'any. Caram, així estàs bé aquí a l'infern? Hi ha bona gent? Hi ha bona gent, sí. Hi ha bona gent com a tot arreu. Però després també hi ha la típica gent que et toca el braç quan parla, entens? I tenen unes ganes de comprar una bossa de plàstic, cinta adhesiva, brides i tapar-nos la boca... Genial, Marc, genial. Parlant de llocs infernals, el primer que sabem de tu és que vas deixar l'exèrcit durant la guerra a l'Afganistan. Què has dit? Ens podries explicar per què ho vas fer? Bé, si t'ho explico, t'hauré de matar. És broma. No vegis quina cara has posat. Sí, molt bona. Vaig estar molt bé a l'exèrcit durant l'any i mig que vaig servir, fins que un imbècil es va ficar allà on no el demanaven i el vaig haver d'anar a buscar, tancar-lo en una habitació i parlar-hi molt seriosament. Perquè parlant la gent s'entén. Sí. O no? Sí, això és el que deia Carod Rovira. Canviant de tema. Saps que ets un referent pels pares d'escola, oi? No, home, no. Jo només feia de pare i de mare a la vegada. Anava a les classes de la canalla a fer xerrades i cada nit llegia un conte a l'Adrià. Caram, qualsevol que et sentís podria pensar que no tens àvia. Si tornes a fer una broma de iaies, surts d'aquí amb els peus per davant. D'acord, Marc, perdona. Una pregunta més i acabem. Has perdonat ta mare després que t'enverinés amb una sopa de xampinyons? No hi ha res a perdonar. Aquella bruixa està al cel i jo a la glòria. Així has perdonat que t'assassinés? Assassinar, diu. Però si aquella sopa feia una olor de verí que tombava d'esquena. Com? Per veure, qui es menja verí amb coneixement de causa? El verí me'l vaig menjar de forma totalment voluntària. Després de suprimir tantes persones, tu saps el que devia jo entre brides, bosses de plàstic, cúters i preservatius? Ho saps? Abans mort que pagar aquell deute. Sí, clar. Mira, perfecte. Moltes gràcies per explicar-ho als micròfons de Romesco, Marc. Jo ja ho deixaria aquí i ja haríem... Un moment. Gerard, et deies, oi? Sí. Gerard, tu creus en Déu? Bueno, un Déu... Perquè tu tens una família, oi? Sí, visc amb els meus pares i la meva àvia. La teva iaia? Sí. Quants anys té la teva iaia? Mira, Marc, és que jo hauria d'anar tirant... Gerard, té més de 70? De debò que m'estan esperant, jo hauria d'anar tirant... Sí. A quina església va la teva iaia? Moltes gràcies per l'entrevista, Marc. Però on va, Gerard? Gerard, torna! Que no et vull fer res, home. Almenys a tu, no. Mira allí! El Pepe, tia! El Pepe Rubianes! Que bèstia! Uala, que fort! Podrem dir que hem vist en Rubianes! Però què hi fa ell a l'infern? Si tothom se l'estimava. Ja, tia, però les males llengües deien que se la...
Ostres, és que segur que és mentida. No, digues, ara no em deixis així. Bueno, que... Va, és igual. Va, digue-ho d'una vegada. Ostres, Aida! Bueno, pues que tenia molta mà dreta. Vamos, que se la pelava. Tios, crec que li agrada el Matallaies. Com? Vull dir que li agrada la meva àvia. Hem de marxar d'aquí. I l'entrevista amb el personatge? Bueno, imagino que podríem entrevistar al Marc Martínez, que està allà mirant-nos. Se sembla fins i tot amb el nom, amb el Matallaies, així que no crec que ningú noti la diferència. Nascut al Raval, amb una carrera impecable en cinema, televisió i teatre, avui entrevistem l'home que ha begut de la font de l'eterna joventut. Ara mateix, a Romesco, Marc Martínez. Què tal, Marc? Bon dia. Bon dia, què tal? Si et sembla com... Roger. En català, correcte. I amb R final? Sí. Roger. Sí. La R és sorda com les padrines que mataves. Si et sembla, parlem primer de nit i dia. Per què creus que el paper que vas fer a nit i dia va agradar tant? D'entrada perquè està molt ben escrit. Recordo com les lectures dels 14 anys, no? Allò, com, que bèstia, que ben escrit. Després hi ha una qüestió amb els dolents són molt fills de puta, però si un dolent, sobretot en una sèrie, té una banda on el públic s'hi pugui enganxar, on pugui empatitzar, en aquest cas era el bomber de dia, l'heroi, doncs és un caramel. Va ser molt dur fer aquest personatge. Com te'l vas preparar? Com es prepara un actor per fer el paper d'un psicòpata? Jo em vaig preparar molt físicament. Psicològicament no, perquè era tan bèstia, un psicòpata, un assassí de iaies. Jo me les estimo molt, a les iaies, no? Però aquesta vegada m'ha tocat matar-les. En aquest cas, una preparació més física per fer la part del dia, del bomber, de l'heroi, perquè em demanava un tio bastant més jove que jo, que està molt en forma, que és bomber, que fa triatló, i jo deia, ui. I també perquè jo tinc una mica fama, jo sóc més gran del que semblo, i clar, arriba un moment que dius, hòstia, se m'està covant l'arròs, però dones una imatge, un físic que després t'estan exigint, clar. El paper és un tio de 40 anys. Jo en tinc 52. Fer un psicòpata, de tota manera, no és tant... La gent es deu pensar, hòstia, com es fa per... És la sèrie. Tot t'acompanya, perquè tot està escrit pel paper de la Clara, perquè ella pateixi, tingui por, i perquè jo pugui infringir aquesta por. Vale, ara sí, canviem de tema i anem a un espectacle bastant més amable. Parlem del Mal Martínez, d'humor i hòsties. Jo era feliç perquè vivia en un terrat, en el cor de Barcelona, en un cortijo català. Marc, què podran trobar els nostres oients en aquest espectacle en els mesos de setembre i octubre? Humor i hòsties. Vaja! És un show autobiogràfic a partir de les meves merdes. Tot està basat. El que passa és que tu agafes un episodi de quan, quan venia la meva tieta a casa i dormia amb mi, llavors quan es despullava jo la mirava allà, llavors això està explicat des de la visió d'un nen de 12 anys, també deformadíssima, però tot és real. I tant. O si tenia por perquè venia un tio a atracar-me, el Valentí, que m'atracava dia sí, dia no. He sentit això, que t'atracava diverses vegades fins que un dia li vas plantar la calla. Sí, li vaig fotre un gallet un dia. És alliberador fer aquest tipus d'obra? Ho vaig fer perquè em va empènyer a fer-ho la meva, es pot dir, terapeuta. Aquesta dona és realment la culpable de que el Val Martínez... Ella sortia a l'obra. Ah, sí? Sí, era Déu. Era la Montse. Jo de tant en tant, quan em sentia molt perdut, com a la vida, jo em quedava allà, fotia un gag i llavors al final feia Montse! I llavors la gent tornava a connectar com si amb qui parla, la gent es pensava que era la meva mare. Fem-ho fàcil, acabem l'entrevista amb un espectacle que també podran trobar aquesta tardor. Si voleu conèixer Granada aquesta tardor però no teniu vacances, doncs Marc Martínez presenta Com canta una ciutat de noviembre a noviembre. Què hi trobarem amb aquest espectacle? Doncs és un petit format que em va proposar l'Associació d'Espectadors del Teatre Lliure perquè celebraven el seu 30è aniversari, però de fet és una conferència de Lorca. Hi ha 10 cançons i vaig dir, si em deixeu fer les cançons, si jo les puc tocar i puc fer la conferència, ho faig. I ha anat molt bé, molt bé.
Per què diuen que aquest espectacle de Lorca és el text més sensible que ha escrit? O dels més sensibles? Ell va escriure en poc temps molt, i té moltes conferències que són molt desconegudes, no? A part del seu teatre i la seva poesia, hi ha aquest gènere, és brutal, perquè realment allà veus a Lorca. I aquesta, quan me la van oferir, parlant de la seva ciutat a través de la música, de les cançons, és d'una finor, és tan delicada, d'una sensibilitat, que a mi em venia molt de gust fer una cosa així, perquè la gent no es pensés que jo sóc tan xabacano. Doncs moltes gràcies per l'entrevista, Marc, i sobretot per contestar les preguntes superenèrgicament, de debò. I vosaltres ja ho sabeu, si voleu humor basat en fets reals, teniu el Marc Martínez, humor i hòsties, i si voleu apropar-vos a la vida de Lorca i descobrir una mica Granada, teniu Com canta una ciutat de noviembre a noviembre. Bé, doncs ara et faré un petit joc. I com que tens l'etiqueta de polèmic, doncs nosaltres volem classificar-te. I per això hem preparat aquest test amb 3 possibles polèmics resultats. A seria el futbolista Cristiano Ronaldo, B seria el president de Vox Santiago Abascal, no marxi, sisplau, i C l'actor Willy Toledo. Per què poses el Willy Toledo al costat d'aquests dos? Mira, perquè hi hagi diferència també entre personatges. Però molta diferència, eh? La primera pregunta és, et conviden a una corrida de toros, què fas? No hi vaig. Vale, però espera, t'he de donar les opcions. L'opció A és, vas a fer 4 fotos per pujar-les a Instagram així per fer el postureo. La B és, assisteixes i vas a la plaça 12 hores abans per fumar puros, beure rebujitos i tocar l'arena a lo Gladiator. Sí. I C, refuses l'invitació i demanes la mort de tot el món taurí. C? Sí. Vale. Potser no seria la C, seria la D, però sí, bueno, jo no... Cap interès. Aquesta festa s'hauria d'erradicar. Vale, doncs segona pregunta. El govern et convida a fer una xerrada... Quin govern? Català? O el gobierno? El govern espanyol, no? El govern espanyol. No és el govern, és el gobierno del Estado espanyol. Vale. El gobierno me invita... Jo crec que et puc deixar tu sol fer. No, digues. Fer el joc. Vale. El govern et convida a fer una xerrada sobre l'immigració. Què fas? Sí. Ai, tu què dius? Riu. A. Proposes una nova llei d'estrangeria on només es donin papers a gent disposada... Calla, per favor, no segueix, va, bé. Ho rebutges perquè està... No, va. Això no pot ser. No pot ser. Va. Ho rebutges perquè estàs construint una tanca com la de Melilla... Va, prou, ja sé. Acceptes només per criticar el govern i demanar la mort de tots els polítics. També, la sé. La sé. Sí. Vale, següent pregunta. Ja ho sé. Et conviden en una tertúlia per parlar del feminisme i com et posicionaràs? A. Vas només a xupar càmera perquè l'única posició que coneixes és la de davanter centre. B. No assistiràs perquè no vols demanar perdó per ser home. O C. Acceptes il·lusionat per tenir la possibilitat de dir davant de càmera que es morin tots els masclistes. Ja sé també, molt bé. Tot sé. Vale, doncs, el resultat òbviament ha sigut ets Willy Toledo. I tenim un regal per tu i com que sabem que has fet un pacte amb el diable per obtenir la joventut, però amb aquest test t'has guanyat el cel, així que et regalem aquesta aureola fantàstica per quan pugis a dalt. Mira, me la posaré i tot. Oh, et queda molt bé! Doncs bé, moltes gràcies per estar amb nosaltres. M'ho he passat molt bé. Nosaltres també ens hem passat molt bé i esperem veure't aviat al teatre o allà on sigui. Molt bé. Salut!